fet coses increïbles. Heu possibilitat el canvi amb cada acte que heu organitzat. Sé que molts de vosaltres assistiu a reunions cada setmana, passeu hores infinites a les parades repartint informació, truqueu als amics i penseu en el que es pot fer més per aconseguir la independència del vostre país, per assegurar la supervivència de la vostra cultura, la vostra llengua i la vostra història. I després feu el que alguns malparlen com performances, però que aconsegueixen cridar l'atenció no només de la premsa mundial, sinó dels vostres propis líders polítics. La independència de Catalunya està a l'agenda política, específicament el 27 de setembre, gràcies a vosaltres. S'han escrit molts llibres sobre el procés, però jo vull fer un llibre sobre la història dels actes voluntaris. Vull ensenyar fotos de la gran varietat d'esdeveniments que heu passat tant de temps organitzant. I no només vull fer-ho per felicitar-vos, que també vull ensenyar al món que sí que es pot canviar pacíficament. Sé que és possible perquè vosaltres ho esteu fent cada dia. Envia'm les vostres fotos, les vostres anècdotes. Ensenya'm i explica'm el que heu fet i el que feu cada dia per guanyar la independència de Catalunya. I fem un llibre molt xuli amb què podem inspirar el món. Us heu posat reptes molt grans i continueu lluitant sense importar quantes vegades us diuen que no, no pot ser. Perquè potser sí que pot ser. I fareu tot el possible per guanyar.